L'Ajuntament i Open Arms han signat avui un conveni a bord de l'embarcació bloquejada. El consistori dona gairebé 500.000 euros a la Fundació, que serviran per finançar prop del 35% del projecte de l'ONG per al rescat marítim al Mediterrani. L'acord serà vigent fins a l'octubre del 2019. Ens posem a disposició per donar tot el recolzament, ja sigui institucional, ja sigui jurídic, ja sigui econòmic, per garantir que Open Arms fa una tasca imprescindible, una tasca obligatòria en democràcia, una tasca que haurien d'estar fent els estats europeus, que és salvar vides, que és fer rescat humanitari. L'alcaldessa també ha anunciat que ha escrit una carta al ministre de Foment, José Luis Ábalos. En el document hi mostra la preocupació pel que considera una contradicció, que sota arguments administratius es desprotegeixin els migrants que fugen dels seus països pel Mediterrani. Per això sol·licita que el Ministeri resolgui tan aviat com sigui possible la situació de bloqueig perquè el vaixell d'Open Arms pugui salpar del port de Barcelona. La Fundació, que ha rescatat 59.000 persones en 3 anys, reitera que no incompleix cap llei amb les missions de rescat marítim. Complim absolutament tots i cada un dels convenis internacionals als que estem subscrits. I aquest vaixell està dins de la legalitat més absoluta. No l'han pogut bloquejar d'una forma tècnica, ha sigut d'una forma política. Mentre la tripulació mira el mar sense poder salpar, els voluntaris han organitzat una manifestació a Barcelona. La convocatòria és dissabte a les 4 de la tarda davant de la delegació del govern, al carrer de Mallorca. Us ho ha explicat des del Port de Barcelona, Laura Àries.